perquè avui ens ha sorprès una realitat que estan vivint allà un dels nostres pobles que tenim ben a prop, molt proper de Gandia, que és Palma de Gandia, que estan en una situació d'emergència perquè s'han quedat sense aigua al poble. Sí, la situació així a Palma de Gandia és insostenible. Actualment no tenen subministrament d'aigua potable i 4 vegades a la setmana els veïns han de vindre fins ací, fins a l'edifici de l'Ajuntament, per a recollir garrafes com esta. Fins al 2019 depenien de la xarxa d'aigua d'Ador, però fa aproximadament un mes que esta aigua va començar a presentar problemes de turbidesa. Com us està afectant als veïns esta situació? Hola, bona vesprada. Prou malament, perquè, clar, no podem beure aigua apta per al consum a casa i hem de dependre d'aquestes garrafes i has de vindre per elles. Al final és un patiment perquè si et despistes fent el dinar i beus aigua a la qual no toca, pots fer el menjar en males condicions i, clar, és un rotllo, és preocupant estar en aquesta situació. Perquè l'aigua que teniu, per a què la utilitzeu? No podeu utilitzar-la per a què? Actualment es pot utilitzar els sols per a dutxar-te i tirar de cisterna, per a menjar i, a més, no és apte al consum humà. I això no només afecta als veïns, també als negocis locals com els de Susana. Susana, com està afectant a tu aquesta situació de l'aigua potable? Pues a mi m'afecta moltíssim perquè nosaltres venim a gastar per a producció uns 300 litres al dia, el que ens suposa un cost econòmic impressionant, però per a mi no és tant el cost econòmic, sinó que la producció l'han tingut que baixar al 50%, perquè nosaltres gastem aigua calenta que la posem a bullir, perquè les coques de Dacsa, com sabeu, és una pasta escaldada. Entonces, ara utilitzem aigua de garrafa que estem comprant tots els dies per els seus 300 litres, i a part de la despesa econòmica és que tardem el doble perquè la tenim que calfar i després fins a arribar al punt d'ebullició. Entonces la producció és a la meitat. Tens que servir igual als clients, un desastre. Moltíssimes gràcies, Susana. I els veïns i l'Ajuntament demanen solucions. Quines solucions? Bé, nosaltres en primera instància el que demanem és una adhesió al sistema en alta de la mancomunitat de la Safor, on ja veuen 13 pobles, i després, una vegada tinguem el dret a entrar en aquest sistema, el que demanem és que des de Diputació i des de Conselleria, en via emergència, ens ajuden per a costejar aquesta infraestructura que vindrà des de Potries fins a Palma i que l'Ajuntament de Palma no pot fer-se càrrec per ser un poble tan menut i sense pressupost. Moltíssimes gràcies. Ja ho veieu, companys, ací a Palma de Gandia els veïns demanen solucions urgents per a que tot torni a la normalitat el més prompte possible.